Senyor Batlle, regidors, en primer lloc volem agrair a Unitat Cívica per la República que ens hagi facilitat aquest espai d'intervenció. El tema de la neteja dels carrers és important a tots els nivells, començant per la neteja del nom del carrer. Un ajuntament dedica el nom d'un carrer a un fet o a un personatge que creu que ha de ser recordat pels seus valors en pro de la convivència, la llibertat, la democràcia, la justícia i la igualtat, en definitiva, els valors de l'anomenat estat de dret. Dins l'assemblea de la CUP Palma, l'octubre de l'any passat, va sorgir la iniciativa de crear una comissió que s'ha encarregat de recopilar noms de carrer que s'haguessin de netejar, d'eliminar, que fossin vergonyosos per una societat democràtica respectuosa en la voluntat popular i la llibertat. Decidírem triar una vintena d'aquests noms, no per fer una feina exhaustiva, sinó per cridar l'atenció de la població i de l'Ajuntament. Fèrem una llista amb els noms i un petit resum dels demèrits dels personatges, juntament amb una llista de noms que podrien substituir-los i un resum dels seus mèrits. La major part dels noms de la vergonya, que així s'anomenava la nostra campanya, els noms de la vergonya, són falangistes, franquistes, diríem que de segona fila. Per això són poc coneguts. Gairebé ningú els identifica amb el cop d'estat i la dictadura franquista. Camisas viejas, com en Gafim, falangistes com Francesc Suau o Francesc Fiol, l'antirepublicà i ideòleg del movimiento Miquel Villalonga, batlles franquistes elegits a dit com Joan Massanet, Màxim Alomà, el monàrquic anticatalanista Luca de Tena, el repressor d'independentistes i inventor dels camps de reconcentració contra els pagesos cubans, Weiler, l'iniciador dels 300 anys de submissió del regne de Mallorca al centralisme uniformitzador borbònic, l'anomenat Cavaller d'Asfeld, per no parlar dels noms posats en clau eufemística l'octubre de 1936, és a dir, Hitler, via Alemanya, Mussolini, via Roma, Oliveira Salazar, Avinguda Portugal, o el 1948 Perón, Avinguda Argentina, etc. No basta llevar només els noms dels més coneguts franquistes. Cal llevar-los tots. Els noms que reconeixien règims dictatorials afins també han de desaparèixer, ben igual que tots aquells personatges o institucions que han actuat conculcant drets al poble. La neteja també s'ha d'aplicar als símbols del franquisme, com és ara el monòlit de la Feixina. Per això, la CUP Palma també forma part del col·lectiu La Feixina sí que tomba. Aquesta neteja no s'ha de fer per complir cap llei, sinó per higiene democràtica, per fer net. Hores d'ara ja duen 80 anys de reconeixement i homenatge públic. Fins quan durarà? La història és així com és i està escrita i publicada, tot i que no ha interessat oratjar-la. Per això hem fet aquesta acció informativa i divulgativa de la pudor que encara resta als carrers de ciutat. Pudor de falange, de franquisme, de militarisme, d'espanyolisme impositiu, de totalitarisme. Demanem que es revisi el catàleg de carrers, es llevin tots els antidemocràtics i siguin substituïts per noms com els que proposam, recuperant noms tradicionals i personatges que han estat fidels a la llibertat, a la justícia social i a la democràcia. La feina de recopilació de dades l'ha fet amb escreix el doctor Gabriel Bibiloni al seu llibre Els carrers de Palma. Només cal decisió política. Això és el que cal. Moltes gràcies.